per canviar la mida de les imatges. Canviar la mida o moure. Per exemple, jo tinc aquest clip aquí i aquí tinc aquest, i aquest diguem-ne que el vull ampliar. Val? Llavors me'n vaig a efectes, no es veu aquí, però aquí està, efectes, Aquí tinc diverses coses i també em puc moure per aquí, però aquí estan els efectes. I busco l'efecte, per no fer scroll per la quantitat d'efectes que hi ha 1.000 efectes, poso la paraula transformar. Aquí. Transforma, dintre d'aquest capítol, transforma, distorsió i perspectiva, clico i arrossego. Val? Llavors, quan he arrossegat, se m'ha obert aquí el panell dels controls d'aquest efecte. Després, si li vull treure l'efecte, aquí tinc una paperera que li puc treure l'efecte. Però en aquest cas, clico i arrossego. I no em fa res, jo he arrossegat, però ara li he de dir si vull ampliar, si vull reduir, què vull fer. I aquí tinc diverses coses. Tinc position i tinc size. Scale i opacitat, també. És molt fàcil. Allà on vegi un número, puc clicar i sense deixar de clicar arrossego. Dreta o esquerra. Estic amb el ratolí, no ho veieu, però he clicat amb el ratolí i sense deixar de clicar arrossego a la dreta o a l'esquerra. I aquí a Scale, igual, clico i arrossego, sense deixar de clicar, arrossego, en aquest cas, a la dreta. Val? I amb això ja està, i ja puc recol·locar, puc reenquadrar, etc. I ja ho tindria, val? Si vull treure l'efecte, vull tornar com estàvem, li clico aquí, li dic elimina, i elimina l'efecte, val? En aquest cas el torno a posar, El mateix, per exemple, tinc aquest logo de la llotja, al baix. Tinc aquí el logo de la llotja. Però no vull que sigui tan gran, el logo, vull que sigui més petit. Llavors, doncs el mateix, me'n vaig a efectes, clico i arrossego, i aquí el puc fer tot el petit que vulgui. Tant si el vull aquí com si el vull aquí, O si el vull col·locar, jo què sé, on sigui. I aquí està, val?